L'alcalde de Sant Cugat, Lluís Recoder, demana al conseller Nadal que no defugi de les seves responsabilitats amb acusacions falses sobre la tala d'arbres a l'entorn de les vies dels ferrocarrils. Segons el diari La Vanguardia, el conseller Nadal va assegurar que l'estiu passat alguns ajuntaments, com el de Recoder, van parar les tales d'arbres al costat de les vies de tren que estava duent a terme la Generalitat. El conseller de Política Territorial i Obres Públiques va relacionar aquest fet amb els problemes que va patir la línia de ferrocarrils durant la nevada del passat 8 de març. Ara l'Ajuntament de Sant Cugat ha negat aquesta acusació a través d'un comunicat on afirma que mai ha prohibit una actuació d'aquest tipus i que a part d'això el consistori fa 5 anys que no té constància de cap petició formal de la Generalitat per talar arbres al costat de les vies. Finalment, Recoder reclama que la Generalitat col·labori amb els ajuntaments en situacions com el de la nevada, ja que molts d'aquests s'han trobat sols, amb independència del seu color polític.